like what chaye chuye payara. El personatge d'Ariel és un reflex del seu entorn. La varietat de personatges que l'envolten i l'ambient del barri conflueixen en un epicentre. Ell és, d'alguna manera, el cronista d'aquest bocí de societat. El dia 1 de noviembre de 1967, Televisión Española proyectó dentro del programa Cine Amateur el film igualadino Bobby, el juguet mecànic. Señoras y señores, Cine Amateur va a ofrecerles una nueva sesión de este concurso que, como ustedes saben, tiene carácter permanente. Los animales en sus años jóvenes se comportan de modo muy parecido a los niños a quienes imitan en glotonería y travesuras. El mundo fabuloso de los animales es también una cantera inagotable para quienes practican el cine amateur. Un simpático animal, aunque no precisamente de carne y hueso, es el protagonista de la película Bobby, el juguete mecánico, que nos envía desde Igualada, Barcelona, don Juan Mollà Pareda, y que nosotros les presentamos con su sonido original. Thank you.
Els germans res voldria que aportessin un tren elèctric, soldats, un pijama, un mecano per al meu germà, una pilota i per al meu cosinet Xavier una bicicleta i un cavall. Havíeu demanat un mecano, soldats i el tren elèctric. Aquí us ho portem tot. Thank you.
Què és això? Tant jugués per aquí terra. Escolteu, nois, si això sempre ha de ser així, val més l'any que ve no es portin res al res. Aquesta pel·lícula, que té una durada d'uns 13 minuts, es va necessitar en hores de lleure uns 2 anys per fer-la. Les construccions que veureu estan fetes amb cartolina de colors, les unes són planes i altres tenen volum. Tant l'imatge com a la parla pretén ser molt igualina. És una fantasia sobre els sèstoms, traslladats a l'estiu per a poder posar flors als balcons i fulles als arbres. Conté 9 composicions rimades amb versos referents a la diada, i altres fora d'ella, escrits amb humor i amb seriositat també. Bé, aquestes 4 pinzellades com a preàmbul. Comencem. La cavalcada té perió només a la nit d'il·lusió. I palla era sol i a pluja l'amo del carrer. Cant de llanta i adoquí, petjada ferma de ferradura, incansable cruixí i jornada de feina dura. A les dates aquelles, una abocadora cançó que potser era de caramelles o talment de festa major, però d'un paral·lelisme aparellat amb festes a la nostra ciutat. Nois i noies d'Igualada, la terrora ja se sent. Poseu-vos els vestits de gala i a la plaça hi falta gent. Avui la claror és més viva i tot escampa perfum. Pels carrers de nostra vila tot és goig i animació. La tenora ja refila, ja entona vella cançó. Thank you.
això veure molt poc, però també es pot treure d'aquí i posar-ho en un altre lloc. Fa l'ús de la fantasia i manera formosa de mentir diu que és la poesia quan la tardor finir i les nits ja són glaçades per poder de flors omplir finestrals i balconades. Carol, que habitava en bonic paratge, més un dia, oh, mal viatge, em varen caçar el vol. Que davant amb una situació molt seriosa i no faig tabola, i el que em fa més por és a raure a una cassola. Del camp tinc la ignorança i soc raó sense pecat, però tinc l'esperança de sortir en llibertat. Després d'aquesta feina, ja m'ha promès que tindré de parcar l'eina i deixaré de ser un pres. Afany de pontificar i rebutjant pedanteria, però una cosa que sí voldria un humil granet de sorra posar. Fluctuant entre la puresa i la natural evolució, una cosa que mai l'he entesa i no s'hi veu la raó, el nostre típic indument ha brillat només per la menuda gent. I per què una festa tan nostra, arrelada a terra igualadina, si veu tan poca mostra de la vermella o mosca barretina? La càrrega era feixuga, tirant el carro amb galvana aquella coloma estruga per el carrer de Santa Anna. El pas era molt lent dintre del meu cafè, però em divertia de valent i m'ho passava molt bé. Eren d'aquelles parelles que dues persones en fan una que no tenen ni ulls ni orelles i sempre estan a la lluna. I en aquell precís moment, sabeu què succeïa quan no hi passava gent? Bé, però que us ho diria, però deixem-nos de gresca, no hi fico la popa i em quedo a veure aigua fresca de la font de la Carota. Thank you.
com ja sabeu, que de les rodes d'un carruatge o de per reis de les mans d'un patge, els caramels tenen més preu. Antoni vindrà, deixaré l'aixada, deixaré la rella, muntaré la sella i aniré a tombar, com avis i pares van fer, com fills i nets faran. La gran diada del 3 gener ben segur perpetuaran. Una llarga caminada, 164 anys de rodar, una tradició consolidada, una voluntat de continuar. Com cal, quan l'estrada l'havien muntat i li tocava el torn a aquell lloc tan assolat d'on que era carrer del Born. Jocs d'escenari i Somni d'un dia són dos curtmetratges rodats als anys 80. En aquella època la majoria de curtmetratges es rodaven amb cues de negatiu que recollies de produccions. I les mescles de so es feien amb dos o tres bandes de so i amb quatre hores d'estudi de mescles. Però vaja, sobretot el que movia el fet de fer aquestes pel·lícules o aquests curtmetratges era la il·lusió que hi posaves a l'hora de fer-los. I després, amb la perspectiva del temps, quan revises aquest material, te'n dones compte que gran part del sentit o de les idees que allà hi posaves, doncs clar, han quedat bastant fora de temps. Però aquesta part o aquesta implicació que té el temps en les pel·lícules o en els documents fílmics, jo penso que funciona una mica com el vi. Va fent una espècie de pozo i que les va deformant, però també, ja et dic, amb aquesta perspectiva de temps, acabes veient i donant-li una altra lectura en aquestes pel·lícules. Ja dic, ara veient aquestes pel·lícules el que t'arrepenteixes moltes vegades d'haver-les fet d'aquesta manera, perquè tampoc són el que tu haguessis volgut fer en aquell moment, però no obstant manté aquesta cosa del temps que vulguis que no s'acaba projectant, no? La il·lusió, les ganes que hi posaves i sobretot la feina que feies amb gent que compartia les mateixes inquietuds que tu. Perquè una cosa sí crec que és molt important i això ho aprens una mica
al llarg del temps. I és que el cine no és un art individual, sinó és un art col·lectiu. I si aconsegueixes compartir les inquietuds, sempre, d'alguna manera, els treballs acaben sortint molt millor. No? Per això penso que, bueno, que la perspectiva del temps canvia les lectures dels curtmetratges. I ara, doncs clar, quan he tornat a veure aquests dos curtmetratges, doncs, més que la pròpia idea que s'intenta representar en els mateixos, el que resulta molt evocador són les històries que d'alguna manera vas compartir amb la gent amb la qual vas fer els curtmetratges. Perquè la veritat, els continguts tampoc són que tinguin molt contingut, vull dir que estiguin molt elaborats. Però bueno, jo penso que va bé. Per almenys a nivell personal, no? com a realitzador, tenir aquestes visions. És que també després també passa, hi ha un fenomen curiós, no? I és que un sempre sent certa pudor de les seves pròpies obres. I això fa de vegades difícil fer un judici de les mateixes des de la perspectiva de l'autor i sobretot quan hi ha totes aquestes implicacions que d'alguna manera he explicat. No? Però bueno, estan aquí i són el que hi ha. Mm-hmm. Això t'ha servit després per... Sí, home, sí. Serveix, és, però no pel que en un principi tu creus quan ho estàs fent. Serveix perquè jo penso que totes les experiències van deixant pozo, van deixant empremta. I aquestes empremtes les acabes veient quan realment ha passat temps. Vull dir que les reflexions sempre són, de les coses que has fet, sempre són a temps llunyà. No és... Però vaja, jo penso que una de les coses també fonamentals per un cineasta és l'experimentació. Jo penso que aquests curts tenen una gran part d'experimentació. I si un no acaba experimentant, doncs tampoc acaba fent res. Per exemple, la pintura, un pot experimentar molt perquè pot estripar molt sovint els esquemes que fa, els projectes, els estudis o els esbossos que va fent amb les seves pintures. Però els cineastes no poden fer això, perquè cada pel·lícula costa tants diners que només en poden fer un o dos, i a partir d'aquí s'han de quedar amb el que hi ha. I per això penso que és un art que realment és molt difícil, no només perquè és difícil en quant a desenvolupar els conceptes, sinó també és molt difícil en quant al cost que té a l'hora de poder plasmar les teves inquietuds. Senyor enemic, benvinguts del màgic paladí. Aquesta nit tindrem vostès la sort de presenciar l'actuació del mestre dels patiors. Ram, vives a la sort!
Thank you.
Estava dormint. Oh,
Són 2:15. Sí, no em diguis. Tens algun problema? I tu? Jo me'n vaig. Thank you.
és a dir, que la feina... Què sentis res a la llar? Senyor Prat, sóc el Raül. Sí, truco des de Sant Pau. Sí, truco una veïna meva. Like what? Chaye, shuye, palyara, hop!